Tard. Són les dues tocades. Es deuen haver entretingut. D'això em queixo. La Maria Lluïsa no surt fins a 2:15, ja ho saps.
I si el tren se li escapa, s'ha d'esperar un quart. Però la Marina plega la una. Voldria saber què fa durant aquesta hora. Diu que prefereix tornar caminant. També s'ha d'esperar. La qüestió és parar poc a casa. No les entenc, aquestes noies. Són joves. Tu sempre trobes una excusa. No, però me'n faig càrrec. També jo, però em sembla que no els costaria massa ser una mica puntuals a l'hora de dinar. Ja són aquí. Ja era hora. Nena! Bon dia. Sóc jo, senyora Fortis. I jo? I qui és vostè? I com ha entrat? Amb això. Té la clau? Tinc la clau de totes les cases. La clau de totes les cases? Sí, de totes. Però qui sou? Un lladre? Fins a cert punt. He vingut a buscar la Marina. La Marina? La Marina no hi és. No tardarà. M'esperaré. El senyor... Emma. Emma? En aquest país, Emma. Bé, doncs, senyor Emma, no voldria ser maleducat, però ens podria explicar per què té la clau de totes les cases. Sí, per poder entrar-hi quan és l'hora. Quina hora? La darrera. No voldrà dir que... Exactament. Sóc jo. És ell? Sí. Ell? La mort. No, no. No, tranquil·litzi, senyora, no és tan greu. No és tan greu. Això és una broma, oi? I una broma de mal gust, no cal dir-ho. No es precipiti, podria lamentar-ho. Marxa, o s'estima més que el faci fora. Ni una cosa ni l'altra, he vingut per la Marina. Ai, pobra Marina. En deixem-nos de comèdies. Ai, pobra Marina. Perquè què en saben vostès? I vostè, què en sap vostès que es pensa que el crec? Més val que no es mogui, tot el que toco de... Sí, molta xerrameca té vostè. Molt bé, doni'm la mà. No, no toquis. No, marxi. Sí, s'estima més que ho provi amb una altra persona. Amb l'àvia, per exemple. No, no. Sí? Esteve. La teva mare ja és vella, Però és la meva mare. Sí, home, ja ho entenc, Esteve, però qui val més? Ella o la teva filla? No ho sé. Esteve, que la teva mare ja ha viscut. Esteve, digues que no, eh? No. Si em permeten, jo puc resoldre aquest punt tan delicat. M'he ofert a mostrar-los qui sóc, però no dic que acceptaria un canvi. He vingut per la Marina, no per l'àvia. Però ella és vella. Per això mateix no m'interessa. Però de tota manera s'ha de morir, aviat. No, doncs s'ha de morir. Que no. Vostè mateixa. No. Calli d'una vegada. Qui sap? No. Veu, diu que no, perquè doncs ella... I per què la Marina? Perquè està preparada. Als 20 anys. Als 20 anys. Fa temps que em busca sense saber-ho. I avui ens hem de trobar, fins i tot m'estranya que tardi tant. Molt bé. Admetem tot això que assegura. Però vostè és com nosaltres, vostè és un home. En aparença. Ja. I pot privar-nos això de parlar com persones raonables? No, que jo sàpiga. Si és així, comprendrà que ens cal una explicació. Estimem la Marina i no podem permetre que ens la prengui. Suposo que ho entén, oi? Perfectament. Però és que hi ha un amor més fort que el seu. El meu. El seu? Estima la Marina? Sí. Però com? Com? De quina manera? Amb el mateix amor que ella sent per mi. Amb l'amor que l'ha fet citar-me aquí. Que ella l'ha citat? Sí. Ah, però no ha vingut? Vindrà. Potser la meva paciència ha fet que m'avancés una mica, però vindrà. I si no ve? Ningú falta la cita. N'hi ha que dubten, no estan segurs, però sempre acaben venint. Això ja ho sé, però no per voluntat pròpia. Sí, per voluntat pròpia. Quants anys té vostè? 50? Sí, 51. I no sap encara que la mort se l'estima? No ho sé. I vostè, àvia? No, jo no. Només els vells no m'estimen. Per això no acaben de morir-se mai. És comprensible. Pensen, què pot oferir-nos? I els joves, què els hi pot oferir? La joventut que perdrien. No ho entenc. I per què vol entendre? De què li serviria? I parlant amb el cor a la mà, quantes coses entén realment? Poques, molt poques. És veritat. Així m'agrada. Ara està tranquil. No! Mai no he estat tranquil. I ara menys que mai. Vol fumar? Gràcies, ara no. Es pot permetre de no tenir vicis ni mals costums. Ui! No sigui irònic, no li escau. I a més tampoc l'encerta.
Em permet? No, sí. L'espera sempre que va per llarg. Com si fos a casa seva. De fet, totes les cases són casa seva, m'imagino. Sí, una mica. I vostè, àvia, quants anys té? No, jo no. És que només sap dir això. L'ha espantada. Té 79 anys. I ja té raó de dir que no l'estima, ja. De totes maneres, és perquè mai no ha pensat en mi com cal. És que cal pensar en vostè d'una manera determinada. Sí. Així, si algú no hi pensés mai... Tothom hi pensa un dia o altre. Però imagini que no. S'ho pot imaginar, oi? Puc imaginar-me que m'ho imagino. Doncs bé, imagini que s'imagina que algú no pensa mai en vostè d'aquesta manera que cal. Què passaria? No res. Vol dir que no moriria? No. Però fins ara tothom mor? Sí. Així alguna cosa ens obliga a pensar en vostè. Sí i no. Sí i no? Sí i no. Us hi obligueu vosaltres mateixos. La vida és massa llarga. Aquesta sí que és bona. Com pot ser massa llarga si un mor als 20 anys? El temps no té res a veure amb això. La llargada d'una vida es mesura per una norma interna. Des d'aquest punt de vista, la Marina és més vella que l'àvia. Sí? Pobra filla. No sap res d'ella. I vostè sí, oi? Sí. Molt bé, d'acord. Però diu que cal pensar en vostè d'una certa manera. Vol dir amb amor. Sí. Però no amb la classe d'amor que pensa, sinó... amb l'amor que finalment fa comprendre que jo, el meu veritable jo, no té res a veure amb la carcassa. Però la mort és també una cosa física, no? També? Ara ho comença a entendre, continuï. I ja ho veig, ja. Però si segueixo... Acabarà estimant-me. I aleshores? El vindré a buscar. No pot ser. No tothom és capaç de seguir un raonament lògic fins al final. Ni jo dic que fos necessari. Pot arribar-se a comprendre de moltes maneres, no cal passar pel cervell. Maria Lluïsa, ets tu, Maria Lluïsa, ets tu. Papa, què et passa? No res. Qui et pensaves que era? La Marina. Encara no ha arribat? No, i més val que no ho faci. Papa, què dius? No res, més val que vagis a la teva habitació. Molt bé. No era la Marina. No, era sa germana. També la conec. Conec tothom. Oh. I si és així, vull dir, si la coneix, em permet una pregunta. Digui. En té per molt de temps, ella. No ho sé. No ho sap? No ho puc saber abans. Abans de què? Abans que m'estimin. Maria Lluïsa, què fas? Oh, això ho sé. I per què fas l'espieta? Ens coneixem, oi? Vagament. Una vegada vam estar a prop l'un de l'altre. Però què diu? Sí, quan l'accident del cotxe. Quan l'accident del cotxe? Aquell cop que vas prendre mal. Ets un dels metges. No, no me'n recordo. No. Sóc Emma. Emma? Emma! Ho has entès? Has vingut per mi? No, per la Marina. I on és? No ho sé, ja t'he dit que encara no ha tornat. Però tu ets com nosaltres. Ho sembla. Jove, ben plantat. Maria Lluïsa. Ens podríem creuar pel carrer i no et reconeixeria. Em passa cada dia. I ningú no se n'adona. Alguns sí. Sí? Com? De mil maneres. Quan de cop un dit els recorre la pell, una mica d'aire els fa estremir, un calfred els posa la pell de gallina. Quan senten unes passes al seu darrere i es giren per no trobar ningú, quan en una habitació no se senten ben bé sols. Quan els guanya un pressentiment. Una angoixa. No pot ser. Per què no? Perquè ara ets aquí i no sento res. Res del que dius. Ni jo! No, perquè sabeu qui sóc. Amb més motiu ens hauríem d'espantar. L'àvia s'ha espantat. Vostè mateix al principi però també... Però jo no. No, perquè ets molt jove. I als joves no ens fa por la mort. No hi creuen quan no la busquen. I quan la busquen? Aleshores l'estimen. Com un amic. Com un amic. Em diu que jo al principi, però i ara? Ni el temo ni l'estimo. És que tampoc no creu en mi. I he de creure, m'embrassa, em prendre'm una filla. Però encara no ho he fet, per això no hi creu. Però com és possible? Qui em pot dubtar? Vostè? Tot això és una discussió.
acadèmica. Potser sí. Com diu la Maria Lluïsa, vostè... Vostè és ben plantat. Gràcies. Si no fos així, ningú no em voldria seguir. Oh, i els que rebutja? No he rebutjat mai ningú. El meu amor és per tothom. Tot i així? Sí, tot i així. I si no deixa de ser una mentida? És una mentida. Què? Què? És una mentida, però no la mena de mentida que us penseu. Però parla seriosament o... I tant, però us penseu que sou vius. Ens pensem que som vius. Però i la sang que circula per dintre meu i jo que moc perquè tinc un cos i sento perquè tinc un cor. Tot això és veritat, però és una mentida. No és possible, pregunti-li a la meva mare. A l'àvia li falta sentit de l'humor i és massa vella. A mesura que envellim ens allunyem de la veritat, oi? Jo no vull morir. Veieu? Pregunteu-li per què vol viure. Àvia, per què vols viure? Jo no vull viure sempre. Per què? Perquè viure és bo. Bo per a què? És bo, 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 i bo, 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 i sa, i bo. Què dius? No diu res. No ho sap, no ho sap ningú. Però, si no és bo viure, tampoc no és bo morir. La mort no és morir. Doncs si no ser bo, mort. Doncs no és bo ser mort. Qui sap? Ho has sentit? La seva filla, una noia de 19 anys, pregunta qui sap. Recorda quan era jove? I vostè, àvia, ho recorda, encara que hagi passat tant de temps? No, no, jo no. Jo sí. Aleshores, encara era millor ser viu. No. Ser viu no és cap realitat. Ni imaginària. Ningú no és viu. Vol dir viure. Però viure és ser viu? Viure no és ser de cap manera. Només la mort és. Per això la vida solament existeix. Que em pengin si ho entén. El ser autèntic no és canvi, sinó repòs. Ser per sempre. O no ser. O no ser és el mateix. No pot ser el mateix. Com ho pot afirmar? O si no ho puc afirmar ara, no ho podré afirmar mai. Però no en paraules. Les paraules són només la via per intentar entendre les coses. Hi ha els sentiments que les guien. Estic sol, sol, sol. Sol com un mussol. Els meus ulls, ulls, ulls. Un parell de plats buits. Degut en fosques llàgrimes pel que han perdut. Degut en fosques llàgrimes pel que han perdut. Sóc un mussol, sol, sol, un mussol sense consol. Les meves nits, nits, nits són llargues, no tenen fi. Dins del meu cap, la idea de fugir. Dins del meu cap, la idea de morir. Hi ha els sentiments que les dicten. Però no els sabeu interpretar. És veritat. I tu què saps? No ho sé, ho sento. Ho he sentit sempre. Però mai me n'havia donat amb aquesta claredat. Per això sé que tu no existeixes. Només sóc jo. Sí, això és el que volia dir. Però existeix o no existeix? Però que no és el mateix. No, no. No pots fer-me creure que entre els morts i els... entre els vius... Res no ens separa, papa. Res d'essencial. Us dic que sí, tothom ho sap, tothom ho sent. Aviam, si res no ens separés, per què hauria hagut de venir a buscar la Marina? I per què vindria a buscar-nos a tots? Jo no busco ningú. El busquem, doncs. Tampoc. Oh, però si vostè mateix ho ha dit. Era una manera de parlar, perquè m'entengués. Aleshores, què? Simplement, us reconeixeu finalment pel que sou. Us descobriu. I la mort és cadascú de vosaltres. I si és així, què hi pinta, vostè? Però és que encara no s'ha adonat que tots em veieu diferent. Marina, ets tu? Marina! Mama! Què et passa? Res, respira. D'on vens? On eres? Tete, deixa'm respirar.
podeu res contra ella. Està salvada. Salvada com? No vindrà. L'he avisada i no vindrà. La cita ha estat anul·lada. Ah, Esteve! Maria Lluïsa! Àvia! Esteve! Anul·lada! Anul·lada! Però és alguna cosa greu. No ho sé. És un dolor. On? Aquí al pit? Sí. Ah. Més que res al pit i a l'esquena. I t'ha vingut així de sobte o ja fa temps? No, potser... potser fa 2 anys. 2 anys? 2 anys i no has anat al metge? No. Però per què? No ho sé, mandra, suposo. Però això pot ser greu. Ja ho sé, Dolors. I dius que és aquí, al pit? Oh, sí, és una cosa profunda, com si una aranya ben grossa m'agafés ben fort amb totes les seves coses. I ta mare ja ho sap? No ho sap. Ni vull que li digui res. Però quines ganes de patir, criatura! Si no vols dir la teva mare ni al metge, qui ho diràs? A tu, ja ho veus. Fins avui no ho havia explicat a ningú. I penses que pot ser? Sí, per això no vull que ho sàpiga ningú. Però a casa teva són cecs, mai no se n'ha adonat? No, mai no havia estat tan fort com avui. Cada dia és una mica més fort. I et fa mal sempre? No, sempre no, de vegades, però cada cop més sovint. Doncs a mi no em deixis amb aquesta responsabilitat. Haig de dir-li a la teva mare. No, no li diguis! Dolors, si us plau! Per què aquesta tossuderia? Es preocupa tant ella, pateix tant per nosaltres. D'acord, però m'has de prometre una cosa, que aniràs al metge. Per què? Jo que sé per què, per això mateix has d'anar. Ella tira que tens, com curar-te. Dolors, és que no puc resistir. Ai, si t'estires al llit. No, si em moc em fa menys mal. I has provat de fer-te alguna freda? Sí, però és massa endins. Em promets que aniràs al metge? Sí. Però ara, de seguida. Avui és festiu. I tampoc no podria anar així pel carrer demà, quan m'hagi passat. I si no t'ha passat? No dura mai més d'unes hores. Ara sembla que em passa una mica. Quan m'agafa l'atac no sé què faria. Tinc ganes de morir per acabar d'una vegada. Però no et quedis parats, criatura! La mort és l'últim en el que has de pensar. Sí? Et fa gràcia? No, però és veritat. És l'última cosa. Però això no vol dir que sigui la pitjor. Ai, mare de Déu, quines idees. Encara fa mal? No, una cosa petita però ja ha passat. Doncs mira, a mi això no em fa gens de gràcia, però gens ni mica. Imagina que de nit t'agafa alguna cosa, jo no et sentiria tan fort com dormo.
Trobo que fas mal fet de no voler-ho dir a la teva mare. Si hagués sabut que estaves malalta, no t'hauria deixat venir a viure. Ah, no. Ella no em volia deixar venir a viure. Però una noia, a la meva edat, vol una mica d'independència. Doncs mira, ara els fills tornen a viure a casa, amb els pares, fins que es casen i fins i tot després. Així resulta més pràctic pel treball, per tot. Sí, ja sé que tu ets una noia moderna. Una noia moderna que s'espanta de mal metge. Dolors, ja t'he dit que hi aniré. T'asseguro que... Un altre cop? No, l'últim cop de cua, però ja ha passat. Mec! El timbre! Ja aniré a obrir jo. Aquesta cara. Tu el que has de fer és seure i descansar. Tant se'm nota? Ves que et sembla. Oh, sí. Hola, Marina. Bon dia, mama. Estàs bé? Us deixo soles. Què vols dir? Si et trobes a gust. Sí. Ja que ho acabaré d'esperar. Ah, sí, sí, la Dolors no em deixa fer res. Ah, oh, jo t'ho vaig dir. És una bona dona. Li vaig explicar el que volies que li expliqués.